de misoginia that existed. El llibre és una declaració contra la misogínia que existeix a les nostres cultures. Odiar les dones, infravalorar-les, és una de les tradicions més antigues d'Europa. Hem d'aturar immediatament totes les guerres actives. Sabem quin és el problema, sabem quina és la solució, però no hi feim res. Tota Europa demana més armes. Per què? Per vèncer Putin. D'acord, vencem Putin. I després, què? Say, and what then?